Visitem Niagara Falls State Park, que es troba en territori dels Estats Units. A l'altre costat hi veurem la part canadenca. En el centre d'informació on pot escollir les activitats del seu interès. Triem la projecció del documental sobre el Niagara i la visita a l'observatori, inclosa la passejada en vaixell. It is from the oral traditions of these people that the story of it is said that it was He-No, greatest of all the thunder beings, who caught her and then killed the snake with a thunderbolt. Al fons podem veure la part canadenca i tot seguit ens trobem amb els ràpids del riu Niagara. També podem contemplar el pont Arc de Sant Martí, que connecta la nació americana amb la canadenca. Niagara deriva del nom d'una tribu índia iroquesa que significa punt de terra tallat en dos. Les cascades del Niagara comprenen 3 salts d'aigua diferenciats. La cascada de la Ferradura, o canadenca, a la província d'Ontario. La cascada nord-americana, o American Falls, a l'estat de Nova York. I la més petita, la cascada del Vel de Núbia. Des del mirador veiem els vaixells plens de turistes. Els d'impermeable vermell són els que han embarcat a la banda del Canadà i els blaus són de la zona americana, on ara ens trobem nosaltres. Ens embarquem per contemplar aquests prodigiosos salts d'aigua. El riu Niagara drena el llac Erie i el llac Ontario, i el cabal combinat dels 3 salts d'aigua és el més alt de qualsevol altra cascada del món.
I'll see everybody once a week, but gotta go on some right, but here's what happens. You're mixing. Fem un recorregut amb el bus turístic per l'illa de Goat, que divideix les cascades en dues seccions. In a small boat or raft, there's no turning back. You're headed for the falls. The rushing beneath us is in the midst of a 2,600-mile journey. Having started in the far western of the Great Lakes, Lake Superior, passed through the first four, entered the Niagara River, Silvergold Falls out into the fifth, and final Great Lake, Lake Ontario. From there, into the park to the other. We do apologize in advance, but we are not allowed to drop anyone off or to pick anyone up. Una cadena de restaurants molt important, els Hard Rock. Aquí dinem envoltats de records de la música rock. I usually recommend that as homemade. It's very good. Oh yeah, just the triangle and everything now. Bring some cheese. Yeah, it's good. Hem travessat el pont i ja som al Canadà. Ara contemplarem aquesta meravella des de la riba canadenca. En aquesta zona es troben els hotels, restaurants, botigues, atraccions, casinos, museus, una terra marina, un teatre IMAX, sales de jocs electrònics, tot molt a prop de l'avinguda Victòria. Farem un passeig per veure i sentir la caiguda de les aigües en el buit.